Uns 180 llocs de treball diferents del personal d'administració i serveis de la UDL, el PAS, han estat estudiats en la valoració de tasques laborals i anàlisi de competències. L'estudi que ha estat encarregat per la direcció de la UDL a l'empresa Mercer Consulting ha costat més de 51.000 euros i hauria de permetre situar cadascun dels llocs de treball en una escala ordenada que determinaria la base del sistema de remuneració. El personal de la universitat protesta perquè diu que l'estudi s'ha dut a terme sense la seva participació i considera que els criteris utilitzats no permeten una valoració objectiva dels llocs de treball. I estem en desacord bàsicament per la forma tal com s'ha realitzat, perquè no han tingut en compte la nostra participació i després amb el fons de l'avaluació dels llocs de treball. Perquè l'important d'una avaluació dels llocs de treball és tot els, eh, totes les característiques que tens en compte dels llocs de treball. Aquests factors que s'han tingut en compte considerem que no són els més adients per poder valorar adequadament els llocs de treball i considerem que no eh, són suficients per donar una mostra de tot el ventall de, de llocs diferents que tenim, tant funcionaris com laborals. El rector de la Universitat, Joan Vinyas, ja ha expressat als treballadors la voluntat de la UDL de negociar. Els representants dels sindicats Alternativa Pas, Comissions Obreres, SAC i UGT s'han concentrat davant el Saló Víctor Siurana, on s'ha fet la reunió del Consell de Govern i on també han tractat el tema. El comitè d'empresa ha recordat que sempre han defensat dur a terme una valoració dels llocs de treball, que tingués en compte la seva participació i que inclogués un pla de formació adient per tal d'aconseguir una progressió en els llocs de treball.